benvinguts un dia més, una altra setmana, a la Punts de Viatge de Newscat TV. Avui no marxem gaire lluny de Barcelona i, de fet, el que us proposo és una visita fins i tot que es pot fer en un sol dia sortint de la capital catalana. Es tracta d'anar a visitar la Cova de l'Aragó, al poble de Tautabel. I què hi trobarem aquí? Doncs hi trobarem, això és una població que està al sud de França, i hi podem trobar el lloc on es van trobar les restes humanes, homínides, més antigues de França. Estem parlant d'una cova que més o menys està situada en una espècie de precipici que contempla tota una vall i fa molt de temps, fa més de 450.000 anys, aquesta cova ja existia i des d'aquí es diu que els caçadors-recol·lectors d'aquella època, que eren els Homo heidelbergensis, o el que seria el mateix que els Homo erectus però de fora d'Àfrica, des d'aquí miraven tot el que era la vall i esperaven a que passessin els ramats d'animals per anar-los a caçar. De manera que en aquesta cova el que hi trobarem són moltes restes d'ossos, de banyes, d'aquells animals que aquests caçadors havien caçat a la vall i que pujaven altre cop a la cova per menjar-se'ls. I aquesta acumulació d'ossos ajuda als arqueòlegs que encara estan excavant aquest recinte, aquesta cova, a entendre com era la vida d'aleshores, d'aquests 450.000 anys enrere. Però el més fascinant de tot és que entre aquests ossos també s'hi han trobat ossos humans, restes homínides que ens permeten conèixer com eren els nostres propis avantpassats i en concret els avantpassats més antics de França, més longeus. Fins i tot fa poc, fa un parell d'anys, s'hi va trobar unes dents que indiquen que 100.000 anys abans encara hi havia hagut gent per allà. O sigui que ens remuntem ja a 550.000 anys i són una de les restes homínides més antigues d'Europa. Aquesta cova, actualment, com us comentava, segueix sent excavada. Cada estiu es fa una campanya amb diferents estudiants d'universitats de tot el món que venen a aprendre com s'excava i a intentar aprofundir en el coneixement de l'evolució humana. I aprofundir perquè realment tenim una gran quantitat de metres plenes d'ossos, plens de contingut fòssil que ens permetran, tard o d'hora, conèixer molt més de tota la nostra evolució. Aquí hi ha anys i anys per estudiar i, mentrestant, els científics el que fan és excavar i després exposar-ho en un museu, perquè en el poble annex a la cova, el poble de Tautabel, hi ha un magnífic museu de la prehistòria, de l'evolució humana, en què, si ens aficiona la història, si ens interessa els nostres orígens, podem sortir realment amb tot el coneixement de com eren els nostres avantpassats i com hem anat evolucionant al llarg de la història. Perquè us feu una idea, aquí hi ha des d'ossos d'aquests animals que us deia, els bisons, cabres monteses, cavalls, hi ha lleons, ossos de les cavernes, hi ha fins i tot rinoceronts, llanuts, tots aquells animals prehistòrics que es van anar extingint i que d'alguna manera ens queden en l'inconscient col·lectiu com aquells animals que els nostres avantpassats pintaven també a les coves. I també hi ha unes quantes vitrines en què veiem reproduccions a tamany real dels nostres avantpassats, figures de cera que ens permeten entendre molt bé quines eren les tècniques de caça, la manera que tenien de vestir-se i com ho feien per sobreviure en un ambient tan difícil com era aquest sud d'Europa ara fa 450.000 anys. Espero que tingueu oportunitat d'anar-hi perquè realment aquest viatge del Taüll, més que un viatge al sud de França, és realment un viatge en la història. Us espero la setmana que ve aquí, a la Punts de Viatge de Newscat TV.